Hola, què tal? Molt bona nit. La festa major encara ja a la recta final. Aquesta tarda el circ ha omplert la plaça Vella i demà a la nit els castells de foc i les habaneres amb rom cremat posaran el punt i final a la festa d'enguany. Repassarem els actes més destacats d'aquest cap de setmana i aquest dilluns, però també altres notícies que avancem en titulars. El Raval de Montserrat ha acollit una jornada castellera de festa major apassionant. Els Minyons han carregat 3 castells de gama extra, mentre que els castellers de Terrassa han aconseguit el seu gran objectiu, el 4 d'avui. Manuel Bustos renuncia a l'acte de regidor i de diputat a la Diputació de Barcelona. L'exalcalde de Sabadell ha declarat que plega a causa de la persecució, ha dit, que pateix després de la seva imputació en el cas Mercuri. La Generalitat i la SECOT signen un conveni per garantir la transmissió d'empreses. Es vol assessorar els empresaris que vulguin cedir la seva companyia o els emprenedors interessats en fer-se càrrec d'un negoci. Els terrassencs i les terrassenques van poder gaudir de les activitats esportives per festa major, amb un ampli ventall de propostes per a totes les edats. Un cop més, la cursa i la pedalada van ser les més multitudinàries, però també n'hi va haver d'altres que repassarem d'aquí uns minuts al bloc esportiu. Però l'actualitat d'aquest dimarts també ens porta a parlar de tennis i concretament de la tercera edició de la Yellow Cup. La Salut en categoria masculina i el Tennis Paint en la categoria femenina han estat els guanyadors d'aquest campionat disputat fins dissabte a Can Sales. I parlarem també de waterpolo i de la medalla de bronze aconseguida per l'equip juvenil masculí del Club Natació Terrassa, que posa la cirereta a una gran temporada. Com sempre, els actes de cultura popular han estat els més emblemàtics de la Festa Major 2014, que finalitza demà. Una trentena de grups han estat protagonistes de diferents actuacions de foc, balls i una cercavila. L'acte més institucional, el Ball de Plaça de diumenge, va comptar un any més amb la participació dels membres de l'Ajuntament. La cultura popular, element vertebrador de la Festa Major de Terrassa, ha protagonitzat un any més els moments més emblemàtics de la celebració. El Drac de Terrassa, acompanyat per una comitiva de tabals i traient foc pels queixals, va baixar divendres a la tarda des de la seva cova de Sant Llorenç fins al Raval de Montserrat per donar inici a l'extens programa d'actes. La seva arribada al centre de la ciutat i el seu ball, acompanyat pel drac infantil, va donar pas a l'acte d'obertura de la Festa Major. El van seguir la lectura del pregó des del balcó de l'Ajuntament a càrrec d'infants de la xarxa de biblioteques públiques de la ciutat. Just després, el ball de gegants, bastoners i nans de Terrassa, el son dels ministrils del Raval, es va encadenar amb un dels moments més esperats, la descoberta del Cap Gros, aquest any, el sociòleg Salvador Cardús. El Raval Infernal, amb l'actuació dels grups de la ciutat, va marcar el final de la jornada de divendres. Pel que fa a dissabte, destacar la celebració de la cercavila amb la participació de més de 30 grups de cultura popular pels principals carrers del centre de la ciutat i l'actuació del lluïment a la plaça Vella. I, novament, el protagonisme del foc amb el correfoc de Festa Major a 11:45 de la nit i amb dracs i diables, el bitxo i la pàjara. Diumenge, el més institucional dels actes de cultura popular, la sortida d'ofici de Festa Major. Amb la gran tronada va començar l'acte central. Després dels pilars de les colles castelleres, la Corporació Municipal va obrir el tradicional Ball de Plaça, que va continuar l'esbart agarenc amb la música dels ministrils del Raval. No hi van faltar tampoc els balls de nans, bastoners, drac i gegants, per donar pas a la formació del seguici cap a l'Ajuntament. I per cloure un cap de setmana de festa, actuació del drac Baluc Estarot, Diables de Can Aurell i l'esbart d'ensaire del Vallès a Terrassa, en el temps de foc a la plaça del Progrés. Un dels plats forts de la Festa Major i que el temps per sort ha respectat ha estat la jornada castellera de diumenge. Els Minyons han aconseguit carregar 3 castells de gama extra, mentre que els castellers han assolit el gran objectiu de la jornada, el 4 de 8. La colla convidada d'aquest any ha estat la Jove Xiquets de Tarragona. Jornada castellera de Festa Major apassionant i per recordar la que s'ha viscut aquest diumenge al Raval de Montserrat. Minyons i castellers de Terrassa han exhibit els seus millors castells. Els Malves, que han carregat 3 castells de gama extra, han començat carregant el 2 de 9 amb folre i manilles. Tot i que l'estructura ha estat ferma, la canalla s'ha despenjat i no l'han pogut descarregar. A la segona ronda, els Minyons han afrontat el 9 de 8, un castell que han pogut descarregar amb certa comoditat. Ja a la tercera ronda, els Malves han plantat el 5 de 9, però s'ha dit per terços a la sortida de la canalla i han finalitzat amb 4 pilars de 5.
El cap de colla, Guillem Comas, ha reconegut que acaben la jornada castellera amb un regust agradols. Ens han caigut dos castells i això no, la idea era anar-ho a descarregar tot, portàvem una feina feta per descarregar-ho, o sigui que contents, contents no podem quedar. Sí que estem contents de la feina que hem fet, del treball, suposo que s'ha vist amb els castells, i bueno, queda molta temporada i aquests castells està claríssim que els descarregarem. Per la seva banda, els castellers de Terrassa han aconseguit tots els reptes que s'esperaven. Han donat el tret de sortida a la jornada amb un 7-7 molt plàcid que no ha patit gens. A la segona ronda han apostat pel plat fort de la colla, el 4-8, que han acabat descarregant amb certes dificultats. Ja a la tercera ronda han completat un 2-7 i han finalitzat amb dos pilars de 5. El cap de colla dels Blau Turquesa, Xavi Nouvila, s'ha mostrat satisfet dels castells aconseguits al Raval de Montserrat. El repte d'avui era el 4-8, que molt treballat, però s'ha pogut descarregar, i això, vull dir, haver fet el castell d'aquesta forma, allò ha de ser un cop de moral per tota la colla, perquè realment tots sabem que el 4-8 el tenim millor que com avui hem mostrat. El que passa que els castells de vegades es desfiguren, de vegades s'han de treballar més del compte, però aquest no és motiu perquè no es pugui descarregar, i avui ho hem pogut demostrar. Sí, molt contents. La colla convidada d'aquest any, la colla Jove Xiquets de Tarragona, ha descarregat un 3-9 amb folre, un 4-9 amb folre i un 4-8 amb l'agulla. Charango, La Trova Kung Fu, Ojito, Chenoa, Duo Dinámico o Pitingo han estat alguns dels noms propis dels concerts musicals de la Festa Major d'aquest any. Els ministrils del Raval han estat els encarregats de tancar aquest dilluns les actuacions en directe. Com sempre, la música és un dels components essencials de la Festa Major i aquest any també ha tingut un protagonisme destacat. Els grans concerts s'han concentrat als espais habituals. Divendres s'han agrupat aquelles formacions que aposten per la rumba, la fusió i les ganes de ballar. Charango va obrir el foc musical al Parc dels Catalans. A la plaça Vella hi van actuar tots uns veterans, La Trova Kung Fu. I Ojito, una nova proposta integrada per exmembres de Triquitaun i Cayo Malayo, es van deixar veure ja entrada la matinada a la plaça Didó. Dissabte va actuar la qui segurament ha estat la cap de cartell d'aquesta Festa Major per la seva popularitat. La cantant mallorquina Chenoa ha vingut a presentar el seu últim disc, Otra Dirección, en la que ha estat la seva primera visita a Terrassa. Tengo razones para entenderte, tengo tan buena suerte, tengo historias para comprender que todo te irá bien, todo irá bien. Chenoa ha tingut com a talonera la cantant terrassenca Ivette Vidal, que com ella també s'ha donat a conèixer a través d'un reality show musical de televisió. El pop ha marcat els concerts de dissabte. La plaça Nova s'ha omplert de gom a gom per rebre totes unes llegendes, el Duo Dinámico. Amb més de 50 anys de carrera, les esquenes han repassat èxits imperibles com Resistiré. Resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré. D'un caràcter totalment familiar ha estat el concert de Pinkertones a la plaça del Vapor Ventalló, on han interpretat el seu darrer disc, que també és un conte per a nens. Diumenge, al vespre, ha actuat a l'escenari de la plaça Vella el cantautor empordanès, en Josecs, on ha presentat el seu darrer treball festival. Ja a la nit, la plaça Nova ha acollit l'actuació del cantaor Pitingo, que ha entusiasmat el públic amb les seves versions flamenques de clàssics del pop. A la mitjanit han fet aparició al Parc dels Catalans Els Pets, l'incansable grup de pop-rock tarragoní capitanejat per Lluís Gavaldà. I ja entrada la matinada, Si atormenta una vecina ha omplert la plaça Vella de funk, disco i temes ballables. Dilluns a la nit han tancat aquest intens capítol musical de Festa Major els ministrils del Raval, que han celebrat els seus 25 anys acompanyats de Jaume Arnella, que ha estat l'encarregat d'introduir els temes amb les seves rondalles. És un bandoler de casa i mereix consideració, però atenció amb la cartera, que el lladre el fa l'ocasió. La pluja d'aquest dilluns ha obligat a suspendre i canviar la ubicació d'algunes activitats de la Festa Major. És el cas de la Festa Major Infantil al Parc de Vallparadís, la gran protagonista de la jornada i que es va haver de suspendre per culpa del mal temps. La màgia del ciri de Festa Major, que ha de procurar que no plogui aquests dies, ha durat fins diumenge. La pluja ha caigut amb força dilluns al matí i també a la tarda, quan fins i tot ha anat acompanyada de calamar-se.
Això ha obligat a anul·lar la festa major infantil que estava prevista al Parc de Vallparadís. No ha pogut impedir, però, la 8a edició del concurs Cuiner de l'Any, que s'ha aixoplugat al vestíbul del Teatre Alegria. Hi han participat 8 restaurants que havien de cuinar un empedrat en 20 minuts. El guanyador ha estat Marc Castro, xef del Ristol, que va afegir-hi botifarra tarragada. També desprenia bones olors la plaça Salvador Espriu, on hi ha hagut un altre concurs culinari, el de cassoles d'arròs. També ha hagut de canviar d'ubicació el Tas a Vins, que ha tingut lloc al social amb la participació de 125 catadors aficionats. La baixada d'Andròmines s'ha salvat de la pluja. S'han vist trastos amb rodes ben originals, tots en frens, això sí. Fins i tot l'alcalde, Jordi Ballart, s'ha atrevit a baixar per la rasa amb un casc i la bandera de la Festa Major. Dilluns també s'ha vist la tradicional cursa de cambrers, interrompuda pel xàfec de mitja tarda. En aquest dilluns polifacètic de Festa Major també hi ha hagut temps per al teatre amb la representació de T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré, al Centre Cultural. L'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, ha decidit deixar la política. A través d'un comunicat, Bustos ha anunciat que es desvincula totalment de les seves tasques i que renuncia a tots els càrrecs institucionals que encara ocupava. En el text, l'exalcalde de Sabadell diu que plega a causa de la persecució que pateix després de la seva imputació en el cas Mercuri i que ell i la seva família han arribat al límit. Manuel Bustos, que estava suspès de l'executiva del PSC i d'altres càrrecs orgànics per la seva imputació en el cas Mercuri, renuncia doncs al seu càrrec de regidor a l'Ajuntament de Sabadell i al seu càrrec de diputat adjunt a la vicepresidència de la Diputació de Barcelona. Bustos va ser alcalde de Sabadell entre el 1999 i el 2013. L'Audiència de Barcelona ha condemnat a 13 anys l'home que va matar la seva esposa el juny del 2012 a Terrassa. Les restes de la dona es van trobar un any després a la Riera de les Arenes. La sentència considera que el mòbil econòmic va ser el detonant de l'homicidi. L'autor del crim, que aleshores tenia 36 anys i era veí del barri de Montserrat, era addicte al joc i la seva esposa el va amenaçar de deixar-lo. L'Audiència no l'ha condemnat a una pena més alta perquè es desconeix la manera exacta en què es va cometre l'assassinat. A banda dels 13 anys de presó, també ha d'indemnitzar amb 60.000 euros a cadascun dels tres fills i amb 40.000 euros la mare de la víctima. Primer cap de setmana de rebaixes amb el petit comerç amb la persiana baixada en alguns casos i que ha coincidit amb la Festa Major de Terrassa. Alguns botiguers i comerciants argumenten que no els surt a compte tenir el negoci obert, ja que les vendes no compensen les despeses i que els possibles compradors estan més pendents de la Festa Major que no pas en anar de rebaixes. Les franquícies, per la seva banda, sí que han obert les seves portes. El sector tèxtil, com ara la roba, el calçat i la llar, són els que la setmana passada van començar amb més força, però ara, dies més tard, s'hi sumen altres sectors que en uns inicis havien estat més aturats. Quan una empresa o un negoci tanca per la jubilació del seu propietari, es perd un important actiu, ja sigui per l'experiència de l'amo en el sector o per la cartera de clients que ha anat generant. Per evitar que això passi, la Generalitat i la patronal Secot han signat un conveni per aconseguir el relleu dels negocis entre les persones que en volen engegar un i les que volen plegar. El conveni tindrà una durada de 4 anys prorrogables i abarcarà 4 àmbits ben diferents: el comerç, el turisme, la indústria i les noves tecnologies, amb l'objectiu d'assessorar els empresaris que vulguin cedir la seva empresa a una altra persona perquè continuï amb l'activitat o els emprenedors que estiguin interessats en fer-se càrrec d'un negoci ja existent. Les 120.000 empreses que podrien desaparèixer donen feina a gairebé 300.000 persones. Tan interessat està en que li vagi bé a l'empresa l'adquirent com el cedent, perquè la il·lusió aquesta de que la meva empresa doncs continuarà fa que faciliti doncs aquest temps de trobada, de coincidència, i que es posi bastant a disposició el cedent de l'adquirent perquè això, perquè li vagin molt bé les coses. Hi han moltes oportunitats tant per gent nova, jove o no tan jove, que vol d'alguna manera doncs entrar o continuar per canvis d'activitat en el món de l'activitat manufacturera, en el món de l'activitat comercial, en el món de l'activitat
agrícola, en qualsevol dels àmbits de la nostra economia, i crec que aquesta és la manera també que tenim d'anar acompanyant tots aquests processos. El conseller d'Empresa, Felip Puig, i el president de la SECOT, Antoni Abad, han estat els encarregats de signar el conveni a la seu del departament. Després de l'acte, i per simbolitzar el relleu generacional que persegueix en part el programa Reempresa, Abad ha entregat un testimoni dels que es fan servir a les curses de relleus a Felip Puig. Aquest matí ha començat la cinquena mostra del coneixement d'estiu. Ho ha fet amb el curs ESCAC, Escola de Talents, sobre la importància del centre en els seus 20 anys de funcionament. L'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, escrita a la Universitat de Barcelona, ha creat una nova generació de cineastes amb molta projecció tant nacional com internacional. El curs tracta el dia a dia del centre mitjançant la participació de professors i exalumnes. L'acte d'inauguració de la mostra es farà demà dimecres a les 7 de la tarda amb una xerrada de la directora i guionista de cinema, Marc Coll, que parlarà sobre les relacions entre el cinema, la vida, la realitat i la ficció. Tornem a reprendre la Festa Major, però ara amb la seva vessant esportiva, i ho fem amb Joan Gutiérrez. Molt bona nit. Què tal? Bona nit, Laura. Doncs sí, parlem d'aquesta Festa Major, d'aquestes propostes múltiples, alguns hi vam participar. I multitudinàries, algunes d'elles, no? Sí, sí, que és sempre la Festa Major, no en podem parlar de totes, però fem un tastet ara mateix. Molt bé. Perquè, com diem, la veritat és que la Festa Major va ser un cop més un aparador de múltiples propostes esportives per a totes les edats. La cursa popular i la pedalada van ser, de nou, les que van tenir més adeptes, però també n'hi va haver d'altres que s'afegien per primer cop al programa de la Festa Major. La Festa Major ha tornat a comptar un any més amb un ampli ventall d'activitats esportives, unes més multitudinàries que d'altres. La 27a pedalada popular va reunir dissabte al matí més de 1.000 aficionats a les dues rodes que van completar els 10 quilòmetres de recorregut des de la plaça del Ricard Camí fins al parc de Vallparadís. D'altres no van ser tan concorregudes, però van tenir els seus seguidors més fidels, com per exemple la primera edició de l'Open de Petanca de Terrassa, que va organitzar el Club de Petanca de la Maurina, o el primer concurs d'estrocs. Els més petits van conèixer de més a prop l'esport de l'estic a través d'aquesta activitat organitzada per l'associació Hoquei Costa Brava a la plaça de la Torre del Palau. Però, sens dubte, la més multitudinària i animada és la cursa atlètica popular. Aquest any arribava a la seva 35a edició i commemorava el centenari de la pràctica de l'atletisme a la ciutat. Va ser un èxit rotund, perquè es va superar el rècord d'inscrits amb 1.800 participants, 300 d'ells en la cursa infantil. La d'adults va reunir un cartell dels millors atletes que s'entrenen a la ciutat. El vencedor va ser el marroquí Mohamed Hatouchi, amb un temps de 25 minuts i 42 segons. En categoria femenina, victòria per a Janet Becerra amb un crono de 30 minuts i 42 segons. Dilluns de Festa Major és sinònim de confrontació entre la premsa local i la corporació municipal. Això sí, aquesta última va decebre al reforçar-se amb jugadors professionals, trencant així el pacte establert. En el partit de bàsquet, els polítics van guanyar per 63-51. El duel es va disputar al pavelló del Pla del Bonaire perquè la pluja va deixar impracticable les pistes de l'àrea olímpica. Pel que fa al partit de futbol, no hi va haver color. Els polítics van neutralitzar amb 2 gols l'inicial marcat per Ferran, però 4 gols més de l'equip dels mitjans de comunicació, 2 més de Ferran i 2 més de Miqui Romagosa i Miguel Ángel Luque, van sentenciar amb el 5-2 final. La confrontació va acabar amb el tradicional esmorzar de germanor. Club Tenis La Salut i Tenis Spain han guanyat la tercera edició de la Yellow Cup. Els títols, tant en la categoria masculina com en la femenina, es van haver de resoldre en el cinquè i últim partit de la final. El torneig ha donat un salt qualitatiu al ser el primer campionat d'Espanya per equips en categoria cadet. Club Tenis de la Salut en categoria masculina i Tenis Spain en femenina es van proclamar guanyadors de la tercera edició de la Yellow Cup de tenis que va organitzar l'Atlètic i que per primera vegada era campionat d'Espanya per equip cadets. La Salut es va fer amb el títol després de superar en la final el València per 3-2. Eduard Güell, campió d'Espanya i d'Europa, va aconseguir els 2 primers punts per l'equip barceloní en els 2 partits individuals, però el seu company, Jan Pallarès, va perdre els 2 que va disputar. El campió es va decidir, doncs, en el decisiu partit de dobles, que Güell i Pallarès van guanyar per un contundent 6-0 i 6-1. Muy especial, como todos los torneos que hemos ganado ya
o sea, llevamos tres, hemos ganado la divina, infantil y el cadete. Siempre es especial, especialmente este, porque es el primer año que se hace oficial. Y nada, somos el único equipo que ha hecho esto y nada, me siento súper orgulloso de mi equipo. El títol femení també es va decidir en l'últim partit de dobles. Les jugadores del Tennis Paint, Elena Balenova i Marta González, van haver de suar de valent per derrotar les representants del Real Club Tennis de Barcelona. L'equip madrileny va guanyar el primer set per 6-1, però va perdre el segon per idèntic resultat. En el decisiu tercer set, el Tennis Paint es va imposar en el tie-break. Pues mucho, mucho respeto, la verdad, porque bueno, es un honor ganar un torneo así de importante en España y yo estoy muy, muy contenta, la verdad, con nuestro resultado. Yo también, la verdad, que estoy muy contenta porque un campeonato de España, encima, que este año se ha hecho oficial, es importante ganarlo. El Club Tenis Barcino va completar el podi en les dues categories. L'Atlètic es mostra satisfet per l'organització d'aquest campionat i pel nivell exhibit pels participants. Ha demostrat pues, que realment aquí hi havia els millors cadets d'Espanya, perquè crec que hem vist uns partits, sobretot avui i ahir, les semifinals, d'un nivell altíssim. No? Per tant, estem satisfets, molt satisfets. En total, 54 equips procedents de tot l'estat espanyol van prendre part en aquest torneig que en aquesta tercera edició ha fet un salt qualitatiu molt important. Més coses, al Club en Natació Terrassa es va penjar la medalla de bronze al Campionat d'Espanya Juvenil de Waterpolo, que va finalitzar diumenge a les instal·lacions del Club en Natació Sabadell. L'Atlètic Barceloneta va tornar a revalidar el títol aconseguit l'any passat. Aquest cop, però, el conjunt mariner va derrotar en la final el Canoe de Madrid per 7-5. En natació va pujar al tercer esglaó del podi després de superar el Waterpolo Sevilla per 10-6. El conjunt dirigit per Didac Covacho va fer un gran campionat, va guanyar els tres partits de la fase de grups, però en les semifinals els agrencs van caure per 9-6 contra el Canoe. En l'altra eliminatòria, el Barceloneta va vèncer per 16-4 al Sevilla. La medalla de bronze pels integrants del Club en Natació Terrassa té molt valor tal i com ha anat la temporada. Ens ha costat molt aquest any arribar fins on hem arribat, perquè tenim un equip molt jove, jo crec que és l'equip més jove de tot el campionat, perquè la majoria dels jugadors importants són de l'edat cadet. Llavors, clar, hem treballat molt dur per poder arribar, hem hagut de lluitar contra els equips catalans, tant el Club Natació Barcelona com el Club Natació Mataró, equips molt potents on els hem acabat guanyant, hem arribat fins aquí, i clar, haver aconseguit una medalla, la veritat és que és un premi a tota una temporada perfecta. Doncs felicitats al Natació Terrassa. Per cert, torna a haver-hi waterpolo aquest cap de setmana, divendres i diumenge, a l'Aia Olímpica, al Campionat d'Espanya cadet femení. És a dir, hem parlat del juvenil masculí aquest cap de setmana, cadet femení, anem a veure si la natació també pot pujar al podi. A veure si aconsegueixen. Veure, gràcies, si Joan, ja ens ho explicaràs. Vinga, demà, adéu. Adéu. Doncs nosaltres acabem l'informatiu aquí. Recordeu que aquesta nit, a 9:45 i a 11:45, podreu veure l'entrevista que els companys del programa Entre 3 han fet al capgròs d'aquest any, Salvador Cardús. Més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa Televisió. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà, que vagi molt bé.